Benvinguts a Kicktube. Aquesta setmana us porto una recepta que m'heu demanat i és el Red Velvet. Es diu així, perquè és un pastís que és molt suau i porta xocolata, però no és una xocolata molt forta i es nota el regust així, però és molt normal. A més he trobat una recepta que és molt senzilla. Els que digueu que no voleu utilitzar el forn però vulgueu fer un pastís, voldria mencionar a la persona que me va comentar que fes aquesta recepta i em va dir que fes el pastís, però jo he trobat més adequat fer-lo en versió mini, un mug cake. Espero que us agradi molt. Recordeu que els ingredients els deixo a la caixeta d'informació i comencem amb el vídeo. I comencem ficant els ingredients que serien líquids com l'oli de girassol, la llet, i aquesta llet, la buttermilk, es fa amb llet i tirant unes gotes de llimona. Fiquem també l'ou i l'essència de vainilla i barregem. A continuació fiquem el colorant i tornem a barrejar fins que us quedi un color roig bastant intens, perquè després al ficar la xocolata s'abaixarà el to de roig. I ara fiquem tots els ingredients secs, que serien la farina, el sucre, etc. Fins que al final ens quedi una massa més o menys com aquesta i tirem finalment la xocolata perquè ens quedi ben barrejat tot. I ara sí el fiquem al microones uns 50 segons. I el següent que farem serà, per decorar, a damunt del nostre pastís, serà fer una crema de formatge amb Filadèlfia o qualsevol altre tipus de formatge que s'assembli, sucre i llet, i el que farem no hi ha mesura exacta fins que us quedi la textura com un del iogurt grec, més o menys. Acaba el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt i que el feu a casa. És ideal per una tarda si vols cuinar alguna cosa però no tens ganes de desendreçar tota la cuina per una porció individual, perquè només t'ho vols menjar tu o quan vingui un amic fas el doble i el dones amb ell. No sé, trobo que aquests pastissos a la tassa són molt senzills i ideals per a aquelles persones que tenen ganes de cuinar però els hi fa mandra i també tenen por al forn, així que aquest pastís o mug cake és per vosaltres. Ja sabeu, si feu aquest pastís el compartiu a les xarxes socials i me'l passeu, us deixo aquí els meus enllaços a baix, Facebook, Instagram i el meu blog, això és tot, així que fins una altra.